Bé, una derrota que al final doncs, no ens permet sumar cap punt en una pista tan complicada com aquesta. Penseu que estem jugant segurament contra una de les millors plantilles de l'hoquei mundial actual i crec que no només hem donat la cara, que evidentment no ens conformem només amb això, sinó que penso que hem competit molt bé en línies generals durant tot el partit. Hem dut el partit fins al final ajustat, que és el que volíem. El cinquè gol és anecdòtic, arriba quan estem oberts i queda poc més d'un minut. I sí que és cert que per moments s'ha doncs, notat que encara som un equip petit a Europa, perquè certament hi ha decisions molt, molt, molt dubtoses i totes han caigut en contra del mateix equip. No? No ho diem com a excusa, però sí que és un sentiment que tenim tots plegats. Sabíem que era molt difícil, però també esperem doncs, que se'ns respecti igual que els 16 equips que disputen aquesta Champions. Dit això, orgullós de com hem competit, de com hem lluitat, de com hem plantejat el partit i de com els jugadors doncs, evidentment s'han buidat en una competició tan exigent contra un rival espectacular i amb la càrrega de partits que portem a sobre, doncs, oferir aquest nivell, la veritat és que em fa feliç com a entrenador. Per tant, res més, ara toca descansar i preparar molt bé el proper partit el més aviat possible.